Hola, nens i nenes! Teniu ganes d'estiu? Doncs apunteu-vos als casals de la Fundació Pere Tarrés. Us esperem a tots! Encara hi ha places! Ràpid, apunteu-vos! Fins aviat! Bon dia, boniques i bonics! Com heu passat aquesta temporada així tan estranya, tan tancadets a casa? Amb la nostra família hem estat, així que segurament ha sigut més fàcil del que pensàvem. I, sobretot, penso que heu estat molt, molt valents. Doncs bé, ara que ja podem començar a sortir i entrar en aquesta nova realitat de la que tothom parla, us vinc a dir que el casal també tindrà una nova realitat i serà possible només si vosaltres veniu. Com recordeu tots els altres anys, el casal d'estiu ha intentat ser sempre un lloc on jugar, on ballar, on compartir amb els amics i on tenir uns monitors, monitores que us preocupen molt per vosaltres i que us estimen moltíssim. Ara mateix us enyorem molt i us hem de dir que estem treballant per intentar fer un casal super divertit i super especial perquè segur que serà molt i molt especial. Així doncs, per què no tenim els events amb nosaltres i proves com serà aquest nou casal? Segur que ens ho passarem d'allò més bé. Què dius? Què penses? Buah, encara me'n recordo aquella nit en la que el germà va començar a riure a les fosques i tot ens hi vam sumar. Quins records, quina bona estona vam passar. Buah, quines ganes de tornar-hi. Una de les experiències que recordo anant de colònies va ser l'any passat, quan amb els infants de primària vam anar a caminar fins a la Vall de Núria. Estaven molt cansats, fins i tot desanimats, però el millor va ser quan en arribar ens van dir que havia sigut una de les millors excursions que havien fet mai. A més, vam trobar Festa de l'Espuma. Tenim ganes de retrobar-nos aquest estiu a les colònies i als casals. Us estem esperant. Hola, nois i noies. Que teniu ganes de casal d'estiu 2020? A la Fundació Pere Tarrés encara tenim places disponibles. Us esperem a tots i totes per gaudir junts d'un estiu immillorable. Des de la Fundació Pere Tarrés us volem animar a portar els vostres nens i nenes als casals que tenim preparats aquest any. Els nostres infants ho necessiten més que mai, després d'aquests mesos viscuts. Podeu estar tranquils, gaudiran com sempre. Tots els nostres equips han rebut formació en educació emocional i protocol sanitari. Us hi esperem a tots. Inscriu-te.